Estem al CEAP. El CEAP és un centre del CSIC. El CSIC és l'Agència Estatal de Recerca en Ciència i en Tecnologia. Les línies principals de recerca del CEAP són en ecosistemes aquàtics, és a dir, estudiem oceans, llacs, rius, per entendre què és el que passa en aquests ecosistemes i en les espècies que allà hi viuen. Entreu, us ensenyaré una mica més com funciona el centre i què és el que hi fem a dins. La ciència és una eina que ens permet fer una aproximació de la realitat. Ens permet intentar entendre per què i com passen les coses del nostre entorn. La ciència no ens dona un model únic de la realitat. La ciència fa una reconstrucció de la realitat que no és perfecta, i per això parlem de grau de certesa de les coses, no de veritats absolutes. Però la ciència és la millor eina que tenim per entendre el per què i el com de les coses. El coneixement científic es construeix amb un mètode i amb la validació de fets verificables i sustentats en l'evidència. És a dir, necessitem tenir dades i analitzar-les per veure si allò que creiem que està passant és cert o no. Es basa en un esperit crític i és revisable. I com és aquest mètode? Com funcionem els científics? Us posaré alguns exemples basats en molts dels estudis que fem aquí al CEAP. Primer, basant-nos en el que altres ja han investigat i descobert. I llavors nosaltres ens formulem noves preguntes que no han estat resoltes. Després, recollim les dades, a l'ecosistema on sigui que estiguem treballant, o bé anirem al mar, o amb un prat alpí, amb un riu o amb un llac d'alta muntanya. Després, farem anàlisis estadístics i de modelització de les nostres dades que ens permetin resoldre la nostra pregunta. Després traurem conclusions d'aquests resultats obtinguts i resumirem tot el que hem fet en un document. La feina feta fins aquí és normalment el resultat d'una feina d'equip. Aquesta feina és avaluada per altres investigadors de tot el món, fins que s'arriba a un consens d'acceptació. I ara és el moment de presentar els nostres resultats i que els coneguin els altres grups de recerca. A partir d'aquí, ells es podran fer noves preguntes i millorar el que nosaltres hem fet. La ciència no és infal·lible. És un engranatge que intenta millorar-se cada pas. I és la millor manera que tenim per entendre el que passa al nostre voltant. Alerta amb les pseudociències i amb les informacions que no venen de la ciència. Si teniu preguntes, cerqueu les respostes a la ciència.